Hola a tothom, esperem que haguem passat una bona ballada o estem passant ara, que heu tingut un bon dinar i ara sí que faríem un brindis per tots els cosins, cortar. Aquest any hem preparat, el Xavier ha preparat un DVD per cada família en què hi ha un resum dels 12 anys de la festa. Unes 40 o 45 minuts. Això el Xavier i el germà. I llavors la mama, que li ha costat més d'una hora de migdiada, s'ha hagut de fer, ha fet un mocador per cada família de ganxet. Ja tenim el lloc on es farà la propera trobada. L'organitzaran els de Badalona i es farà a les Borges Blanques. Ara sembla que l'han recuperat.